Segarra del PSPB. Per favor, Janet. Bon dia. Bon dia i gràcies per convidar-nos a aquestes jornades i donar-vos l'enhorabona al col·legi com a la universitat. Jo no volia, però ho tinc que dir. En la reflexió que fem així tots coincidim en la gran majoria de les coses, però la realitat d'esta comunitat, i jo ho he denunciat moltíssimes vegades, és molt diferent per les polítiques que s'han portat durant 20 anys en la Comunitat Valenciana. Tinguem així el director general. Jo soc mestra de xiquets de 11 i 12 anys i sé lo important que és l'activitat física en qualsevol xiquet. He patit durant 4 anys, durant 7 anys en les Corts, fent propostes com les que estic sentint a gent que està sentat a la dreta i a l'esquerra. L'esport escolar, l'esport federat, tots donant-li la importància de l'esport perquè són oportunitats socials, són oportunitats de salut, és oportunitat d'educar els xiquets en els valors fonamentals de la democràcia, que la té l'esport, com és la competitivitat, el saber lluitar, el saber estar junts, tot això és correcte. Però quan tu busques la Comunitat Valenciana, i després vaig a dir breument 5 o 6 coses que aposta el Partit Socialista si governem, que espere que puguem fer-ho. Però primer vull dir una cosa molt clara, i és que en la comunitat tinguem un dato que és que des del 2007, vosaltres esteu així, sigueu al col·legi, sigueu a la universitat, fins ara, hi ha uns datos que són de la Federació Espanyola de Municipis. I ens donem compte que la Comunitat Valenciana sempre està l'última o la penúltima en inversió per ciutadà. Última, penúltima, sempre. La imatge que donem cara al resto d'Espanya és siguem els millors, però la inversió per als ciutadans última i penúltima, sempre. 6,15 és la mitja de l'estat espanyol, així estem en un 2,40. Federació Espanyola de Municipis. Quan tu dius que el 18% de les estadístiques de xiquets en la Comunitat Valenciana no fan ningú tipus d'activitat física, el 20% de xiquets en obesitat i sols el 35% fan prou activitat física. Això vol dir que alguna cosa estem fent mal. Jo i el director general, que hem tingut alguns debats, jo l'ho he dit, quan diguem així grans events esportius, grans events deportius ho diguem molt fàcilment, però això són diners posats. I Cinta Ir del col·legi em diu la directora, Janet, ha eixit una ordre per activitat física en els col·legis, 20.000 euros 2.000 centres de la Comunitat Valenciana. No sé a lo que eixirem els xiquets, 20.000 euros per 2.000 centres. Però clar, quan tu agarres i dius, senyor, ja no vaig a parlar ni de la Copa ni de la Fórmula 1. Si vaig anar l'altre dia a la final de la pilota i hi ha 15 milions d'euros en una obra faraònica, que en 15 milions d'euros per acabar s'havien arreglat tots els trinquells de la Comunitat Valenciana i havien estat promocionant l'activitat de l'esport valencià com és la pilota valenciana en tots els pobles. 15 milions d'euros en una obra que ningú la va demanar, en un puesto que per arribar allí tardem Déu i ajuda i que està per acabar. Entonces, dit això, és a dir, la reflexió és dir, hi ha propostes diferents i que anem a coincidir la gran majoria. Darrere mi parlarà el director general i dirà que anem a fer-ho. Però les persones es coneixen per els fets i no per el que diguem, Mateo. Jo no sé, com antes estava sentint al company d'Esquerra Unida, que moltes vegades el que pensem i després la capacitat que tinguem d'enfrontar-nos als partits polítics. Però des de luego, al front de l'esport durant 20 anys en aquesta comunitat ha sigut sangrant, perquè hem estat a la cua de tot l'estat espanyol. En imatge no. En l'imatge, qualsevol puesto que vas, penses que així estem en el no de més, però la realitat de la Comunitat Valenciana, en l'esport escolar, en el federat, en el municipal, ha sigut dramàtic. Perquè jo estava en les Corts quan es va aprovar la llei del 2011, l'última llei que va entrar en el Parlament. Jo sí que vos tinc que dir, i a més és un compromís que s'estic que ho tornaré a fer, i aquesta llei es va presentar a les Corts en el Parlament i jo, on vaig demanar ajuda i on em vaig assessorar va ser en la gent de la universitat i en la gent del col·legi. Fins a l'últim moment vaig tindre assessorament de les dues parts, perquè sigueu els que realment conegueu el tema. Molt millor que jo, com a mestra, puc veure una problemàtica o com a estar a fora de l'Ajuntament, però que no la veig de forma tan integral com vosaltres pugueu veure. He estat ahí i la van defendre. I ara diu el company, l'any que vam aprovar la llei, una llei plena d'incompliments. L'última llei que s'aprova en un Parlament per no fer absolutament res. I els datos estan ahí. Dit això, el Partit Socialista... 4 minuts. Dit això, el Partit Socialista té un programa electoral que és ampli, però jo crec que hi ha algunes coses que cal que ressaltem i moltes coses, com coincideix amb vosaltres, estan ahí. Una és
la implantació d'un programa de salut i esport, és a dir, consisteix en la coordinació del Servei Valencià de Salut i les administracions locals per a posar-se en contacte mitjançant la tasca dels especialistes en ciències de l'activitat física i l'esport. El procediment seria: el metge fa el diagnòstic i fa una recomanació de l'activitat física, i el pacient i l'especialista que cada ajuntament deu de tindre, perquè jo crec que hi ha un deute, hi ha una figura que es va desenvolupar, que és l'agent de desenvolupament local. Jo crec que tots els ajuntaments tenen la capacitat, perquè si no es poden fer per ajuntaments, sí que es pot fer per mancomunar i ser servici, té que haver al front gent de la universitat per fer aquestes tasques, per coordinar, per planificar, perquè tots els ajuntaments, més grans o més menuts, tinguem instal·lacions esportives. Tots els ajuntaments més grans o més menuts tinguem centres de salut. I la millor medicina que n'hi ha, des d'un centre de salut moltes vegades és l'activitat física. I si en el seu dia es van crear les figures d'assistenta social, de persona de desenvolupament rural, avui en dia crec que n'hi ha que potenciar el tema de la figura de gent que sí que n'hi ha titular en la universitat. I no ho dic per quedar bé en la gent que esteu així de la universitat, ho dic perquè ho crec. O sigui, n'hi ha instal·lacions, n'hi ha personal, però n'hi ha una infravaloració del personal, la no utilització o la mala utilització de les instal·lacions, i crec que és sumament important en coordinació en els centres de salut. Per què? Perquè, com he dit, és la millor medicina, el moviment de les persones. Després està una cosa que crec que és important, i és l'apertura de l'Escola Valenciana de l'Esport, que seria importantíssima. I quan jo parlo d'una Escola Valenciana de l'Esport, Mateo no parla d'un edifici, perquè tu ens dius, un edifici? No, edificis ja n'hi ha prou. Estic parlant de la coordinació de la universitat, les federacions i l'administració pública. La coordinació, en el qual aquesta escola faci la formació oficial i l'acreditació i la competència i tot el desgavell que n'hi ha moltes vegades i les competències estiguera totalment organitzat i controlar i estructurar des d'aquesta escola, l'Escola Valenciana de l'Esport. Això és a dir, no es tracta d'un edifici, es tracta d'optimitzar els recursos humans que avui en dia i professionals que avui en dia tinguem. A més, seria, com sempre, l'objectiu protegir els usuaris i augmentar la qualitat de servicis que, com molt bé abans ha dit la persona que m'ha precedit. Una cosa importantíssima que jo he presentat moltes vegades en les Corts. Era una vergonya i segueix sent una vergonya el tema de l'esport escolar. L'esport escolar que fa una comissió permanent d'experts que s'elaborarà en el marc autonòmic de l'esport escolar, impulsar la figura del club escolar esportiu i s'incentivarà i es motivarà a l'esport al professor d'educació física que n'hi hagi en el centre. Subvencions finalistes, absolutament finalistes, per a aquells centres que realment promoguen l'esport i que facin projectes interessants, però una coordinació i el tema, sobretot, d'impulsar el tema de l'esport escolar. Cada vegada menys el tema dels jocs escolars han anat a menys, a menys, a menys. Per què? Perquè no hi ha subvencions, perquè s'ha llevat la subvenció als mateixos ajuntaments, cada vegada n'hi ha menys xiquets que participen, els resultats cada vegada pitjor i veus lo dolent i lo mal que està fent-se des de l'administració actual. Posar en marxa el projecte d'apoyo i estímul al desenvolupament deportiu local. Això és el que estava parlant abans, el tema del municipalisme, el tema dels ajuntaments. Els ajuntaments tenen infraestructures, com he dit abans, per a tindre al front persones capacitades i formades per als estudis que heu estat adquirint-los durant 4 anys. I no estic dient donant classes de natació. Donant classes de natació ho farà el monitor de natació, però sí la persona que coordina totes les instal·lacions i el projecte esportiu que presenta aquest poble o aquesta ciutat. I si un poble és menut, al costat n'hi ha un poble un altre menut i les comarques funcionen, les mancomunitats funcionen, però és una manera de tindre en mans de professionals, sobretot, i planificat. Després, el pla director d'instal·lacions esportives de la comunitat. Jo no parlo de plans directors, plans d'instal·lacions esportives que s'han fet fins ara, que han sigut una vergonya, que han sigut prebendes. Quan es governa el Partit Popular, unes instal·lacions. Si està el Partit Socialista, unes altres instal·lacions. Veus poblacions que tenen de tot i poblacions que no tenen absolutament res. Estic parlant d'un pla director d'instal·lacions esportives que serveix cap a equilibrar els desequilibris que heu fet durant 20 anys.
que no siguin campritxos, sinó siguin necessitats, on es puga fer realment l'esport en condicions, sense tindre, ni molt menys, el perquè un ha votat el Partit Popular o l'altre el Partit Socialista, o a Compromís o a qui estigui així. I l'altra, importantíssima, jo vaig portar a les Corts Valencianes el tema de la regularització de les professions. Ho vaig portar en el 2010 a debatre en les Corts. Lògicament vaig a defendre-ho sempre, perquè crec que és un deute en la professió que tingueu la gran majoria d'aquesta voce. Ho vaig defendre en el 2010 en les Corts Valencianes i ho demanaré i m'imposaré i faré tot el que estigui en les meves mans perquè això vagi endavant, per el tema de la professió i sobretot per la seguretat, perquè estem jugant en la seguretat i la qualitat de vida de les persones. N'hi ha més mesures, però me n'he passat. El programa està penjat ja en un blog del PSPB i podeu consultar-ho, podeu preguntar-me tot el que vulgueu. Moltes gràcies.